App Atlàntida. Nova imatge, més funcions. Localitzeu a l'escriptori del telèfon mòbil l'app d'Atlàntida i obriu-la. Des d'aquesta pantalla principal ja es pot accedir a totes les funcions de l'app. Si ho preferiu, també podeu fer clic al menú desplegable de dalt a l'esquerra. Quan seleccioneu l'apartat del meu espai, s'obre la pantalla per identificar-vos. Si és la primera vegada que feu servir l'app, recordeu que el vostre usuari és el número de NIF i la vostra contrasenya el número de la targeta d'Atlàntida. Una vegada identificats, accediu a l'àrea El meu espai. Aquí trobareu les vostres dades personals que podeu actualitzar vosaltres mateixos sempre que calgui. També podeu desar els vostres metges preferits, enviar-nos missatges, consultar la vostra pòlissa i els vostres rebuts, demanar autoritzacions, consultar les cites que teniu concertades, estar informats de les notícies d'Atlàntida i demanar consultes per vídeo o WhatsApp. Podeu demanar cita amb els metges i especialistes del Centre Mèdic Atlàntida des de la pàgina principal de l'app, des del meu espai o des del menú desplegable. A l'apartat de cites concertades, cliqueu al botó Més i seleccioneu quina especialitat us cal. El metge que preferiu i el dia i l'hora que millor s'adapti a les vostres necessitats. Un cop acceptada, la cita apareixerà al vostre apartat de cites concertades i ja podreu gestionar-la. Es pot cancel·lar fins a 24 hores abans amb la icona de la paperera. Per canviar-la de dia o d'hora, haureu d'eliminar-la i crear una cita nova. Una de les possibilitats que ofereix l'app és la de demanar una consulta en vídeo o per WhatsApp. Una nova pantalla us guiarà per fer la sol·licitud a través de 2 números de telèfon, un de fix per a la consulta en vídeo i un de mòbil per a la consulta per WhatsApp. En cas d'urgència, podeu trobar ràpidament el centre més proper a vosaltres. Es pot fer la cerca a partir de la vostra ubicació, si la teniu activada al telèfon, o escrivint el nom de la població on sou. El mapa us ensenyarà les diverses possibilitats, els punters negres. Seleccioneu el que més us convingui i un desplegable us mostrarà les dades del centre. Els botons de la part inferior permeten tenir una llista de centres, personalitzar la cerca per tipus d'urgència i filtrar per la distància amb els centres disponibles. Si cliqueu al requadre del centre seleccionat, us mostrarà el telèfon de contacte amb la possibilitat de trucar-hi directament i la ubicació per obrir-la a Google Maps. També podreu guardar el centre com a preferit. Des de la pantalla principal o al menú, teniu la possibilitat de cercar un especialista tant del Centre Mèdic Atlàntida com dels centres col·laboradors. Podeu buscar per nom o, si no el sabeu, per especialitat i població. Al clicar Acceptar, us apareixerà el resultat de la cerca amb les diferents possibilitats de metges per l'especialitat triada. Seleccioneu el que preferiu i s'obrirà una nova pantalla en la qual hi ha les dades de contacte, com arribar-hi, un botó per demanar cita, si es tracta del Centre Mèdic d'Atlàntida, i el telèfon per demanar hora. Si teniu previst tornar a visitar-lo, us recomanem que l'afegiu a la vostra llista de metges preferits. L'àrea El meu espai és el centre de control de les vostres dades i la que us permet tenir una informació acurada i al moment. Per exemple, teniu accés a les vostres pòlisses contractades amb Atlàntida amb el detall de cadascuna. Clicant les icones corresponents, també teniu accés als vostres rebuts i a les autoritzacions per a les vostres intervencions. Per demanar una autorització, heu d'omplir aquest formulari i enviar la petició a Atlàntida amb el botó Acceptar de baix de tot. Des de l'app, també teniu un accés directe a la plataforma BeWell, un espai de salut totalment gratuït per als socis d'Atlàntida. BeWell ofereix consells gastronòmics i d'activitats per a una vida saludable i és una sala de gimnàs virtual amb consells, cursos i propostes de diferents modalitats. També hi podeu trobar recursos de caràcter més psicològic, com pautes per a la gestió de les emocions o per fer front a l'estrès. App Atlàntida. Nova imatge, més funcions.